Plora perché te gana. Plora dove ora il pare di educare. Non sanno calcio crescimento che sai cresce durante la primera ora al smart portato alla vita e cosa le dici una chance di volta usted? Dante, la Divina Commedia, la morte, e invece perché mi gustano anche il mondo. E che poi che gli passa per usted che è il problema a te? Non è che si può sì. No, non mi sto preparando mai, se frena la modestia dici un libro di tanto tanto. Sabanete sono libra, tenen paraules a dins i no onomatopeies. Aquest tio està molt malament. No sembla que disclama que com una oculta de la tele. Potser ja està, la tele. Ja ha sortit la tele. La Cancún moderna. A la teva família, diguem-nos el tecnicisme, teniu carència contra la figura masculina. No hi ha masculins. Tret del teu pare. I ara, que ens parlem? Si vols que et digui la veritat, no t'ho he volgut dir mai. Però ja que tu has tret el tema, crec que el teu pare el canviés. Diguem sense tecnicisme, el teu pare és un homosexual, atén. Quina de les meves germanes admira el paquet? Aquí ja teniu cap això ara. Quina de les dues? Tenim un problema. Si no som capaços de donar la resposta a la nostra filla... Quina de les dues? Està bé, si tens raó. Potser no tenim vida, peris. Tot per imaginació meva. Quina de les dues? La Maria. Ho sabia! Ho sabia, però és que com has pogut? Aquí, no? Aquí! Digue'm que no. Sí? Quantes vegades? Pensa en la teva filla, pensa en la nostra filla. Tenim una nena de 5 anys a punt de convertir-se en la filla. Que quantes vegades? Que ho sigui o no, depèn de la nostra capacitat per ajudar-la a superar el seu... Que quantes vegades? Dues, però això no ho diré, t'ho juro. Tu vols saber el que és enveja de pells? Silenzi assoluto. Vedi, leggi al reloj. Dormo come una marmota. Somio formigas verdes. Sempre somio el mateix. L'habitació fa olor de pau, somnis i alguna cosa de maduixa. Tinc les ungles dels peus gelades.
A l'hora del pati es riuen de mi. Amb ressentiment, amb tota la frustració que em produeix. Es riuen de mi. Els has de veure allà. Imagina't-els amb els dits i fent-te ganyota. Llavors, dius el temps. És que és impossible que guanyem. I mira que és maca l'americana, que sorprendrà. Però no et concentres, ni interpretes el paper, ni se t'entén quan parles, ni res de res. No tens ànima d'actor, Xavier. Aquestes coses es fan. Guapo, guapíssim, Oriol. Quan aconsegueixis fer-nos d'aquesta manera corbata, seràs el nen més elegant i el que millor ho farà. Estic segura que t'hi guanyaré. No et posis nerviós i recorda tots els moviments. Els meus companys a l'escola, a l'hora del pati, es riuen de mi, em prenen per el nap i m'estiren els cabells. Pensa, sobretot, facis allò de m'estiren els cabells. Has de fer com si algú t'estirés els cabells i et fes un vol davant. I al final, allò de però sabeu una cosa? A mi tant me fa. Amb el gest així, tant me fa. Com si diguessis, tant me fa. Estic molt nerviosa. Vols tramarar? Estigui molt. Fem prou. Molt bé. Doncs no pateixo més. A les 8 seré a casa, Fins ara. Fills, et canvien la vida. No, si ja m'ho deien ja, però jo em repetia mateixa. A mi no em passarà. Però sí. Tot comença amb l'embaràs. Allò d'anar-se a comprar roba, controlar què menges, mirar d'aixecar massa pes, anar pensionat parlant d'uns òrgans que tu no tenies ni idea de que existien. Després, t'agafa cuples de dieta de concepció i no fas més que intercanviar dubtes amb totes les embarassades del món. Comences preguntant de quan estàs i acabes parlant de punts, pèls, nàusees, futures morenes. Després venen els dubtes. Dubtes com una borra. Sortirà o no sortirà? Sortirà bé? Farà mal? Puc menjar dàtils? Però això no està fent malformacions al fetus? Trencaré iguals a qualsevol supermercat? Com era? Bé, tant se val. Si no te'n recordes, ho mires al llibre. Totes les embarassades tenen el seu llibre. El mateix que t'anuncia que els seus turmells es tornaran com els de la dona elefant. I tu dius, a mi no em passarà. Però sí, encara que, gràcies a Déu, quan arriba aquest moment, tens la panxa tan grossa que t'impedeix veure-te'ls i caure en una depressió. Però la depressió arriba. També surt en el llibre. De cop i volta tens una idea clara del que serà el resta de la teva vida. Xumets, mocs, baves, despertadors, escuralls pels ulls, maxicosis amunt, maxicosis avall, i ja no saps on dormir o si dormir, perquè no fas més que somiar mares cobertes de llet vomitada que ploren com histèriques. Llavors vols comentar els teus dubtes i truques a les amigues o veïnes. Unes tenen la visió sine qua, descartaments, crits, suor, sang i òrgans de Per llevar-me un matí i que la meva mare em digui que no hi ha cole perquè s'ha mort Franco! Per tornar-me a despertar a mitjanit i trobar-me amb un pare jove amb un pot d'aigua a la mà. Perquè tocar les ferides és una micromina. Per tornar a creure que ser gran és genial. I sobretot, Per dir no, quan van dir que sí i dir sí, quan